La ruta dels Picapedrers és una de les rutes habilitades d'interès turístic que vol donar a conèixer la tradició de l'art de la pedra, desenvolupada durant els segles XIX i XX al terme municipal de Xeresa. Per a accedir a la Pedrera cal seguir el camí del Cementeri Vell i creuar per baix del pont de l'autopista AP7 en línia recta fins trobar la posta informativa d'inici de ruta. A la Pedrera també es pot accedir per la part de darrere des del Pla de la Vella. La partida de la Pedrera és l'antiga zona d'extracció dels elements petris. En l'actualitat, es poden veure restes de les empremtes d'aquest procés d'extracció sobre la pedra. També es pot fer una ullada al mètode de treball que s'emprava per a convertir les vetes calcàries en elements arquitectònics, com els blocs de pedra tallats i semitreballats anomenats carreus. Aquests carreus després serien emprats com a motius decoratius de les façanes de les millors cases de Xeresa. Altres elements interessants que romanen a la Pedrera són les casetes refugi, destinades al resguard dels picapedrers davant les inclemències meteorològiques que els impedien baixar de la muntanya. Al cim de la muntanya on està ubicada la Pedrera hi ha un espectacular mirador on el visitant pot gaudir de les magnífiques vistes panoràmiques cap a les partides de la Pedrera, la vinya Riurau i les Senilleres i la serralada que delimita l'anomenat racó de la Ferradura. Una vegada assolit aquest camí rural, la ruta dels Picapedrers continua pel nucli urbà de Xeresa, on s'ubiquen aquelles façanes construïdes amb les pedres treballades a la Pedrera. Disposades al llarg dels carrers, hi ha nombrosos exemples d'aquestes construccions. Destaquen especialment la Font de la Pila i el llavador municipal. Entra en ikimaps.com per a consultar un mapa interactiu de l'itinerari complet d'aquesta ruta.